La Terra a capes. Índex. En aquesta unitat estudiarem la geosfera, la seva estructura, la tectònica de plaques, els minerals i les roques, l'atmosfera, composició i contaminació, i la hidrosfera, cicle de l'aigua i la humanitat. La biosfera, capa de la Terra formada per tots els éssers vius, l'estudiarem a les següents unitats. La geosfera. Estructura. La geosfera és la capa de la Terra formada per minerals, roques i magmes i està dividida en escorça, oceànica i continental, mantell, superior i inferior, nucli, extern, líquid i intern, sòlid. L'escorça oceànica és més densa, prima, de basalt. La continental és menys densa, més gruixuda, de granit, roques metamòrfiques i sedimentàries. El mantell és plàstic, permet el desplaçament dels materials que hi ha per sobre. El nucli està fet de ferro i níquel. Tectònica de plaques, relleu, volcans i terratrèmols. Podem anomenar litosfera el conjunt format per l'escorça i la part superficial del mantell superior. La litosfera està trencada per grans esquerdes i els seus fragments es diuen plaques tectòniques. Les plaques tectòniques es desplacen sobre la part més interna del mantell, impulsades per l'escalfor que prové del nucli i crea corrents de convecció. Els moviments de les plaques tectòniques són l'origen de les serralades, els volcans i els terratrèmols. Els minerals. Característiques. Els minerals són els components de les roques, o el que és el mateix, les roques estan formades per minerals. Tot allò que compleix amb totes les característiques següents serà un mineral. D'origen natural, inorgànic, sòlid, cristal·lí. Origen natural. Creats sense la intervenció humana. Inorgànics. No provenen de cap ésser viu. Sòlids. Les partícules que els formen, àtoms, com a tota la matèria, estan unides i gairebé immòbils. Cristal·lins. Els àtoms s'ordenen formant figures geomètriques, cubs, piràmides. Els minerals, propietats. Les propietats dels minerals són les característiques que ens permeten distingir-los. N'hi ha de físiques, com la duresa o resistència a ser ratllat, el color, la ratlla, que és el color del mineral polvoritzat utilitzant porcellana, la brillantor, que és la capacitat de reflectir la llum, la transparència o proporció de llum que travessa un mineral, de més a menys llum trobem els minerals transparents, translúcids i opacs, la refringència, que és la capacitat de desviar els raigs de llum, o el magnetisme, capacitat de ser atret per un imant. També hi ha les propietats químiques, com l'olor, el gust o la capacitat de reaccionar. La duresa és la resistència a ser ratllat. Hi ha 10 graus segons l'escala de Mohs, de Tou, 1 a 10. 10.
Els minerals amb duresa 1 i 2 es poden ratllar fàcilment amb la ungla. Necessitem una moneda de coure per poder ratllar un mineral de duresa 3. Aquesta no és suficient per ratllar un mineral de duresa 4 i ens caldrà un clau de ferro. Amb aquest podem ratllar minerals de duresa 4 i 5. A partir del 5 el ferro ja no ratlla i necessitem, per ratllar un mineral de duresa 6, un clau o una eina d'acer. Els minerals de duresa superior a 6, del 7 fins al 10, no es poden ratllar ni tan sols amb l'acer, però sí que els reconeixem perquè ells són capaços de ratllar el vidre. Les roques són barreges de minerals. Segons el seu origen, es classifiquen en sedimentàries, formades a la superfície terrestre per la compactació de sediments, fragments d'altres roques. Magmàtiques o ígnies, formades per refredament d'un magma. A la superfície terrestre, i aleshores en diem volcàniques, el refredament del magma és ràpid i es produeixen pocs cristalls, com per exemple a la lava, l'obsidiana i el basalt. Les roques magmàtiques poden formar-se a l'interior de la Terra, en diem plutòniques. El seu refredament és lent i tenen molts cristalls, com el granit. El tercer tipus de roques, segons el seu origen, són les metamòrfiques, formades per la transformació de les altres roques a l'interior de la Terra, degut a la pressió i la temperatura. En són exemples la pissarra i el marbre. Les roques es poden transformar les unes en les altres en el cicle de les roques. Roques magmàtiques o ígnies. Volcàniques. Basalt. Lava. Plutòniques. Granit. Roques sedimentàries. Conglomerat. Calcària. Roques metamòrfiques. Marbre. Pissarra. Les roques originàries són les magmàtiques. La resta provenen de les seves transformacions en el cicle de les roques. Les roques magmàtiques, per meteorització i erosió, es transformen en sediments. Aquests es compacten i cimenten originant les roques sedimentàries. La meteorització i erosió pot tornar a transformar les roques sedimentàries en sediments. Les roques sedimentàries també poden experimentar un canvi de forma o metamorfisme, convertint-se en roques metamòrfiques. Aquestes roques metamòrfiques poden ésser meteoritzades i erosionades i transformades en sediments, o bé fondre's originant un magma, que en refredar-se tancarà el cicle, tornant a donar-nos roques magmàtiques. Finalment, les roques magmàtiques també poden experimentar metamorfisme i convertir-se en metamòrfiques. L'atmosfera. Composition. The air consists of nitrogen, 78%, oxygen, 21%, and 1% other gases, carbon dioxide, argon, neon, helium, ozone, methane, water vapor, and other polluting gases. Nitrogen, which is the main substance, is inert, doesn't react easily, while the oxygen is necessary for respiration of living organisms. In the lower layers of the atmosphere, the air contains many solid particles, pollen, spores,
dust, smoke, and particles from combustion engines. Summarizing, the most abundant gas in the atmosphere is nitrogen. The oxygen is necessary for respiration of living organisms. The solid particles in the atmosphere are pollen, dust, spores. L'efecte hivernacle. Sense atmosfera, la radiació del Sol arriba a la Terra i la Terra s'escalfa. De la mateixa manera, la radiació s'escapa cap a l'espai i la Terra es refreda. El contrast de temperatures seria molt extrem i no apte per a la vida. Amb una atmosfera amb diòxid de carboni, els raigs solars arriben a la superfície de la Terra s'escalfa, part de l'escalfor s'escapa cap a l'espai i una altra part queda atrapada a l'atmosfera. Aconseguim temperatures suaus compatibles amb la vida al planeta, igual que fa el vidre d'un hivernacle, protegint la vida de les plantes que hi ha en el seu interior durant l'hivern. En els nostres dies hi ha massa diòxid de carboni a l'atmosfera, degut a l'accés de cotxes, d'indústries, al nostre estil de vida. Els raigs solars escalfen la superfície, però massa escalfor queda atrapada a l'atmosfera. Els efectes d'aquest excés de diòxid de carboni es diuen escalfament global. La hidrosfera. A la Terra trobem aigua líquida en els mars i oceans, les aigües subterrànies, rius i llacs, i també a la pluja i als núvols. Aigua sòlida en les geleres i les neus permanents i aigua gasosa que constitueix el vapor, també anomenat humitat. L'aigua líquida s'evapora i es converteix en vapor. Aquest es condensa, és a dir, torna a l'estat líquid per formar els núvols. Des dels núvols, l'aigua pot tornar a terra en un procés que s'anomena precipitació. L'aigua, un cop a terra, es desplaça, ja sigui penetrant a l'interior de la terra en el que s'anomena infiltració i incorporant-se a les aigües subterrànies, ja sigui desplaçant-se per la superfície en un altre procés anomenat escolament, que és el que alimenta els rius i els llacs. L'aigua per a ús humà. L'aigua és la substància més abundant en el cos dels éssers vius. Un ésser humà adult necessita uns 2 litres diaris d'aigua per recuperar la que perd, amb la suor, l'orina, les defecacions i la respiració. L'aigua apta pel consum humà es diu potable i ha de ser transparent, inodora, amb una petita quantitat de sals minerals, aigua dolça, lliure de microbis, productes tòxics, com olis, metalls o detergents de les indústries, pesticides, adobs de l'agricultura. L'aigua de rius i llacs no acostuma a ser apta pel consum humà i, per utilitzar-la, cal que sigui potabilitzada. Quan la utilitzem per beure, a casa o a la feina, la contaminem i per tornar-la a la natura és convenient depurar-la.
La potabilització és més complexa que la depuració. L'aigua depurada no és apta per al consum humà, sinó per ser abocada a rius, llacs o al mar.